això, claro. La Falla Cronista ja sabeu que està buscant l'equilibri, ho fiques darrere, ¿vale? Entre moltes coses de la festa. I ara el que busca és l'equilibri de la pirotècnia. La pirotècnia que t'hemos agradat tots i que aneu a buscar aquest equilibri de la pirotècnia en la festa i sobretot la pirotècnia en les falles, no? I per això tenim així a l'amic Nico Magán, home de Torrent, un tio important en Torrent i a més pues és el gerent de Piro. Hola, què tal? Molt bona vesprada, Boro. Equilibri en el món de la pirotècnia, O sigui, això és complicat. Complicadíssim. I més, avui en dia, en tota la legislació que n'hi ha i tot el que tenen que manejar de papers per fer pirotècnia, el que abans se feia en res, en dir, anem a fer una mascleta, ara és un món, ara és un món. Sí, la complicació és això, no? La burocràcia que diuen alguns, no? El tema burocràtic i el tema papeleo. Tot el que n'hi ha darrere de qualsevol dispar, per xicotet que siga, en el món de les falles, qualsevol falleta que faig té darrere un papeleo que la gent diu... Avui mateix estava en una pirotècnia xicoteta i me dient això, és que ara estiguérem en un curs de seguretat industrial, de coses que venen noves, i diu, és que ja no sabem per on tirar. No tenim gent en oficina i ja ne tenim molta més que teníem abans i no és suficient. Antes de començar a parlar de falles i aquest equilibri, l'equilibri és el que busquem tots, equilibri en el món, en totes les coses, però quina és la llavor d'Epiro, en aquest cas? Epiro busca un poquet fer equilibri a nivell nacional, perquè també està desequilibrada la pirotècnia a nivell nacional. No és el mateix el que s'aplica, encara que la mateixa legislació, pareix mentira, però no és el mateix el que s'aplica en una banda i en una altra. I això és un desequilibri molt gran que nota el sector i tratem d'equilibrar-ho. Sí, buscant totes les fórmules possibles. N'hi ha moltes fórmules per buscar aquest equilibri, no? Però sobretot és seguretat i machine, no? Els pilars fonamentals, la seguretat, sempre la seguretat. Les facilitats pel treballador, en aquest cas, pel pirotècnic. Exacte, és fàcil. Les normatives famoses. N'hi ha molta normativa, n'hi ha normativa de disparo, n'hi ha normativa de ficar un producte en el mercat. Sobretot aquí el que més les afecta és el disparo. A l'hora de disparar n'hi ha puestos que és molt difícil, molt complicat, segons interpreten la legislació, hi ha altres puestos que és més fàcil i la veritat és que això també va en detriment de l'art de la pirotècnia, perquè moltes vegades ells tenen una idea del que volen fer i se troben un munt de traves burocràtiques o d'interpretacions que no poden fer una cosa que és segura, però segons la llei no és segura o no està contemplada i el que l'interpreta diu que això no se pot fer. Fa poc estiguereu en Madrid, no? Bueno, estiguerem, també estic aquí. I fue una cosa prou històrica, no? El Congrés de Diputats obrir les portes i ficar un poquet, o que el pirotècnic tinguera veu dins d'un lloc tan important com és el Congrés, no? Clar, això fue el primer estudi d'impacte econòmic de la pirotècnia i fou realment sorprenent i estigué molt bé presentar allà perquè se n'adonàrem compte de coses que ja sabíem, l'impacte que té la pirotècnia, un impacte de 1 a 20, és a dir, quan la gent gasta diners en pirotècnia, en espectacles pirotècnics, per cada euro retornen 20. Un exemple que tenim en València és la mascleta a la plaça de l'Ajuntament. L'impacte econòmic, per el que m'han dit, se va fer un estudi exclusiu d'aquest impacte econòmic perquè és brutal, el que va en una mascleta a la plaça de l'Ajuntament i el moviment econòmic que genera. Però no només és l'impacte econòmic, és l'impacte social, és part de la cultura. Sí, buscar aquest equilibri, mai millor dir, no? Per això els amics de la falla busquen també en el món de la pólvora l'equilibri que pareix que no existisca moltes vegades, no? Però sí que existeix, i sí que està de Piro, sí que està Piroval, sí que esteu tots ahí per a treballar en aquest cas, no? I a nivell nacional és important, perquè a nivell nacional tot el món preguntarà per falles, evidentment, perquè falles és un dels escaparates més grans del món, no? Falles és un dels grans, però no és l'únic. No, claro. Ens agrada moltíssim i en València és el millor, però realment la pirotècnia, el 60% és l'estiu, les festes dels pobles. La pirotècnia és el moment àlgid de qualsevol festa. I tenim tot l'estiu, que és la temporada alta, i és quan més problemes tenim, perquè tenim problemes per riscos d'incendis, prohibicions, per
inclús per al transport de pirotècnia, perquè n'hi ha dies festius que no se pot transportar. És tot un equilibri molt complex, però sempre se busca la solució. I com busquem l'equilibri entre les falles i la pirotècnia? És una pregunta difícil, no? És complicat. Perquè el que n'hi ha que fer és seguir animant al faller Sempre. i a les comissions, perquè ens diuen, ostres, amb tanta trava, al final, disparar, com busca aquest equilibri per a que les falles seguisquen apostant, que siguen cada vegada més les falles que aposten, evidentment, així n'hi ha un pilar fundamental, és la falla, no? La falla és l'eje de tot això. Però després està la pirotècnia, la música, però la pirotècnia saps que és el baluarte que té que està darrere, n'hi ha que convèncer, no convèncer, dir-li les falles. Això és fàcil i estem treballant perquè vosaltres pugueu contratar en seguretat, no? És part de la festa, la pirotècnia, i és una part fonamental de les falles, que serien les falles, Claro. ja no sense falles, òbviament, però sense pirotècnia. N'hi ha que buscar aquest equilibri que sempre, i jo me'n recordo quan entrà en vigor la nova legislació, en tot lo del CRE, lo de les despertades, que n'hi hagué moltes falles que deixaren de fer despertades. Perquè el CRE, això què és? No, ja. No, això no. Jo no vull. Ara, un altre paper, I tinc un que fer altre un cursillo i tal, pues, claro, no me val la pena fer. Entonces, claro, això és el que n'hi ha que intentar també des de Piro i des de Doix, treballar en aquest aspecte, no? Sí, no, la veritat és que en València jo crec que som, estic segur que som la comunitat que més CREs té. El cap de setmana passat vaig estar en una falla d'ací que organitzava un curs CRE i n'hi havia 100 persones. I dius, un poble, o sigui, la gent vol utilitzar pirotècnia i si n'hi ha que fer un curset, el fan, però sí que me'n recordo, jo pensava, és que van a desaparèixer les despertades, perquè n'hi hagué molta falla que deixa de fer despertades i de fet el tro de bac quasi desaparegué i ara està retornant. Però és un equilibri complex, però la pirotècnia té que estar ahí, les cremades de la falla. És un moment àlgid, la pirotènia li dona aquest empaque, aquesta prèvia a lo que és el colofó de la festa. València aposta, però els pobles també, en falles. Són molts pobles els que tenen... Molts pobles. Sí, molt arraigat aquest costum de dir, nosaltres tenim un apartat econòmic en la falla important, i més presumeixen, i és bonic, no? Dedicat a la pirotècnia, tota la vida. I aquests pobles, i aquestes falles, no? Són falles de poble que, a més, el tenen molt dins, la pirotècnia. És que el fiquen a l'altura, equilibren la falla i la pirotècnia, i fan espectacles, i fan... N'hi ha pobles que fan com en València, o no com en València, no és una comparació, és que fan, en Torrent, per exemple, se fan 5 mascletades del poble a banda de les mascletades que poden fer les falletes. És dir, és portar la pirotècnia a tot el públic del poble. És una cosa molt bonica. Que la gent veig la pirotènia, això és una lucha ja que és difícil, no? Que voler com un art. És difícil, però... És un art, però, clar, a nivell institucions és més complicat que ho vegin, no? Sí, perquè ara tenim uns anys que s'ha tornat a comprar per quilos la pirotècnia, un error garrafal, perquè sempre, i tu i jo hem parlat d'aquest tema moltes vegades, que al final un espectacle no són els quilos, és com se disparen els quilos, i ahí entra l'art, ahí entra el disseny, ahí entra el pirotècnic que sap el que fer, quan fer-ho, i el que no sap, o el que no li és com ell pensa, i dius, no m'ha plegat aquest espectacle. Per què? Perquè és un art que no ha quedat com ell volia. Sí, perquè jo, quan parlo d'institucions, parlo a nivell el govern, no? Perquè al final vosaltres, la pirotècnia està considerada indústria, crec, no? Està en indústria, estem en el sector de la química. Perquè apareix la paraula pólvora, Nico, possiblement, no? Sí, perquè manejem productes químics, al final la base de la pólvora... Però, sin embargo, un pirotècnic és un artista, i és un creatiu. Perquè, clar, tu, qualsevol castell que veges, no plegues, si la gent diu, ha plegat ha descarregat així, ja està, li pega foc i és tot ahí, tot... No, així n'hi ha un disseny. Avui en dia, les noves tecnologies te permeteixen millorar, però a dependre també, no? Tens que tindre uns coneixements d'informàtics, de creativitat, manejar l'ordenador perfectament per poder crear, que després pots veure un simulacre que té uns avantatges, però també... Però no, sempre té la variació. Una de les coses boniques de la pirotècnia és que
sempre té variacions, és viva, no? No és algo que tu el pots programar però no sempre va eixir perfectament, no? Té aquest mateix viu. I avui la tecnologia és una part fonamental. Els efectes que vegem avui en dia no se podrien fer sense tota la digitalització de la pirotècnia, i n'hi ha que tindre coneixements per fer-ho. De fet, en Epiro, entre altres coses, fem cursets d'això per donar-li al pirotècnic eines per a fer millor el seu treball, perquè una altra cosa de la pirotècnia és que és tan particular que no n'hi ha formació en pirotècnia. I això és algo que estem lluitant. Això se mama, és la paraula, no? Sí, tens que aprendre-la en el taller. I n'hi ha molta gent, n'hi ha molts treballadors que s'estan perdent. N'hi ha molts pirotècnics que han deixat la professió. I equilibri perquè no se perguin. Com el trobes? Com el busques? Com aconsegueixes tu convèncer que és un ofici meravellós, que és un ofici... És complicat, però és un ofici sacrificat. És molt bonic, és preciós, però és molt complicat i és molt sacrificat. Tu saps que per a muntar un castell n'hi ha moltes hores de taller i després moltes hores de muntatge i després n'hi ha que arreplegar-ho tot i no és fàcil, és dur. I clar, això tens que dur un poquet en la sang. Quan més festa és, més faena. Més festa, més faena, sempre ha sigut així. I és complicat i això està entre això, la pandèmia, que també sigui una època dura per a la pirotècnia, que se perderen puestos de treball perquè no n'hi havia faena i aquesta gent migra a altres professions i no ha tornat. Ahir s'ha perdut pirotècnics, s'ha perdut gent en el sector i ara n'hi ha un desequilibri entre la demanda i l'oferta, perquè no n'hi ha pirotècnies prou per a fer tot el que se vol fer i això que genera un desequilibri, que n'hi ha falles que estan buscant pirotècnics i genera un desequilibri també en què se fica gent que no és pirotècnica i pot fer mal al sector. València, la capital mundial de la pólvora? O peleem perquè siga, o pelearem perquè siga? Pelearem perquè siga. La marca existeix, no? Tu estàs en Epiro, tu estàs a nivell nacional, tu parles en gent de tots els països, evidentment, perquè Epiro al final... I València està ahí, no? Quan tu dius València, en el món de la pirotècnia, parlant de l'argot pirotècnic, la tendència diu, home, és que sou valencians, no? Encara existeix València és pólvora. La marca, no? Sempre, sí, València i pólvora sempre han anat de la mà, i la pirotècnia i València sempre han anat de la mà. A nivell mundial sí que existeix aquest equilibri, mai millor dit. Ahí sí, en què la gent diu, home, claro, jo sí que he sentit pirotècnics que te diuen, és que vas a un concurs i te diuen, ostres, que venen 3 valencians a participar, i la gent diu, ja no ho poden guanyar, no? I això és bonico, no? El que diuen és que venen valencians, tio. Sí, a veure, el major pes de la pirotècnia en Espanya està en València, això són dades, no? I té el seu pes i hi ha empreses molt importants en València. És així, és un fet. I l'equilibri en la fabricació? Fabricar, disparar, això és més fotut, ja. Això és més fotut, això també és... Més complicat. És més complicat perquè... O especialitzar-te concretament en una... Clar, jo moltes vegades ho he parlat també en pirotècnics i és un equilibri molt difícil. Per què? Perquè al final n'hi ha poca gent en la pirotècnia i normalment el que és bon treballador en taller és bon treballador disparant, però en èpoques fortes no pots estar en tots puestos i la mateixa gent que dispara és la que fabrica i genera desequilibris dins de l'empresa que són difícils de gestionar. És un altre desequilibri. Bueno, doncs poquet a poc buscarem l'equilibri que busquen els amics de la falla. Per últim, anem acabant ja, no? Les falles i la pirotècnia. N'hi ha que seguir peleant, n'hi ha que seguir lluitant i n'hi ha que seguir pensant que molta gent sí que te diuen «M'ho deixaran de disparar perquè al final era un problema». N'hi ha que convèncer que no és un problema, que és fàcil. A més, el pirotècnic s'ha encarregat moltes vegades de gestionar-ho tot i arreglar-ho tot, no? Sí, el pirotècnic s'ha fet un gestor de documentació i facilita el treball per a la gent que vol disparar i que té ganes de fer un espectacle. I sempre fer un espectacle en el teu poble, en el teu carrer, al final és la teua identitat com a poble, i en València la pirotècnia és identitat. Si n'hi ha que fer un acte pirotècnic
encara que no sigui Claro. una mascleta, que sigui un altre, i si vols innovar, perquè se pot innovar o se poden fer coses diferents, sempre està bé i sempre té que estar ahí la pirotècnia. És part de la festa, és Pues part de les estarà. falles. Jo no sé si hem trobat o no hem trobat l'equilibri, però tu i jo sí que l'hem trobat parlant de pirotècnia, però ho trobem sempre, Nico. Sempre. Mos agrada tant que podíem estar així tota una vida parlant. Però bueno, a veure si els amics de cronistes s'han ajudat i a tots els que puguen després seguir tot això que han contat algo, servisca per a molt. Moltes gràcies, amic, que seguis Gràcies, treballant Bono. per el món de la pirotècnia. Sempre. Cada un des del seu àmbit, jo en el micro, tu des de Piro, però l'important és que n'hi ha que seguir treballant i luchant cada dia per Ahí ficar-la està. en valor, que és el que intentem fer. I és el que fas tu moltes vegades. Moltes Ah, mestre. gràcies. Gràcies. Pues com us dia, esperem que els amics de cronistes, aquesta oportunitat que ens brinden per a parlar de pirotècnia, algo és que han aconseguit i sobretot que les falles seguiu apostant per estar tan meravellós com és l'art de la pólvora. Gràcies.